actualment utilitzem els desodorants dia a dia i formen part de la nostra vida, i hi ha molts corrents que diuen que és perjudicial i altres que no, i aleshores, clar, no saps mai què fer, si posar-te o no. Jo pensava que no, però la gent és més masclista del que jo creia, i que sobretot amb les enquestes que vaig fer, la gent sovint tractava de mentir-me, per no dir-me del tot la seva opinió, per no quedar malament, i això no m'agradava gaire. Bé, o sigui, és una experiència més que m'emporto. Ha costat, però també em sento ple per dins per haver aconseguit fer un treball que a mi m'agrada. És molt divertit perquè els alumnes expliquen coses realment divertides i es veu el treball que han fet durant tot el curs, alguns durant dos cursos, i és un moment molt especial per ells i per la ciutat.